Bona tarda, aquí a FuturesCat, una nova sessió. Avui operarem un nou compte. Obrim un compte nou de 150.000 cas en fase 1 perquè el compte de 50 ara mateix encara no està actualitzat. Bueno, mira, aquí sí que em surt actualitzat ja a 2000, però operarem en el de 150 perquè com que ja hem demanat el primer ingrés, fins que no passi un dia, prefereixo no operar-lo, perquè no vull tancar ni res. I anem a fer un objectiu. O sigui, sempre dic que... Bueno, sempre dic que quan tenim... És que ja estem començant, no? Per tant, ja parlarem. Va, ja parlarem. Som-li. Però comencem un nou objectiu. De moment aquí vull veure que tanquin aquest Fear Gap que he vist. Aviam si poden tancar. Estic anant agressiu perquè al final estem en un compte de... Estem en fase 1 i 150, tenim bastant marge. El que vull fer és que tanquin aquest fill gap que han obert. Valen? Anem a veure. Anem si el poden tancar. Seria bastant interessant. Seria bastant interessant. Aviam si ens fan una tibada aquí i tanquen això. És un gap que hem vist gràfic de 15 minuts. Ja estan per aquí, estem per sobre. Jo crec que el poden tancar i si no ens anirà avall. Les zones d'avui ja les hem marcat. Estem aquí. El que volem és... Aviam si toquen aquí de nou i van cap avall, no? La tendència dinàmica. Serem més agressius ara. Una, perquè tenim molt més marge. Amb un compte de 150 tenim molt marge. Tenim 4.500 de marge. I hem de fer 9.000 d'objectiu. Ara aquí estic anant en positiu perquè amb long, perquè aquí hi ha un gap que vull veure ja si el tanquen. De moment ens està servint, ja tenim 300 i pico, anem aquí, ens l'estan tancant, no? I bueno, vale, ja tenim 200 i pico, ja hem fet un primer. Però com heu pogut veure, veus, aquest ja ens l'estan tancant. Perquè ara ja podem donar per tancat quasi, O sigui, si ens anem al gràfic de 15 minuts, que és on jo els pillo, seria, veus, veieu aquesta primera, segona i tercera? Entre, si tanco això ja, entre al final d'aquí, al final d'aquí, vale? Entre aquest final i aquí, això és el gap. Això és el fill value gap, vale? Pues eso. Què fan? Tendeixen a tancar-los. Ja l'han tancat, ara sí que l'han tancat. Per tant, ara estarem atents a què fan justament aquí, on estem. Aviam si ens toquen això. Hem d'actualitzar aquest gràfic d'un minut, vale? Ara sí, jo crec. Vale. Estem mirant aviam si ens aconsegueix anar aquí i aviam què faran aquí. Tenim VWAP, que està aquí. I vinga, anem a fer. Com que anirem més agressius ja poso contractes de 5, no d'un com hem anat entrant. I com us deia, aquí sí que podem anar agressiu de veritat. A part estem en fase 1, ja sabeu que la fase 1 a mi m'agrada anar-la... La passem l'abans possible. I res, anirem veient. Veiem què. Això podríem fer que ja és un toque, D'on ens ve això? Doncs mireu, suport, aquí hem lluitat molt el suport i l'han trencat de nou. Per tant, a mi m'agrada, aquest retest m'agrada a la baixa.
Llavors, què tindríem més a la baixa? Doncs això. I aquí tenim un altre Few Value Gap de fa dies, de fa bastant temps, que és ve d'aquí. Ve d'aquí exactament. Vale? Però amb gràfic de 15 dies. Si ens anem a gràfic de 15 dies, veieu? Aquí comença la primera, tanquen, i la segona fins a la tercera i aquí, però van anar tancant mica en mica, van anar baixant, però han baixat fins aquí. Per tant, encara queda marge de Few Value Gap. De moment que veiem que tenen ganes de... Ara estem amb suport, això és un suport, això és una resistència. Estem al mig, no entrarem aquí. Sembla ser que la resistència aquesta és bona, si aquest suport es trenca m'agrada per anar cap a la baixa. Veieu? Suport, està tocant, suport, resistència, suport. El més interessant d'aquí és això d'aquí. La vela d'una hora és maca. Indecisió completa. Veieu que té molta metge aquí i poc cos. Això és indecisió per complet. Aquí a una hora estem dient no sabem on anem encara. Però a mi el que m'ha agradat molt és el retest aquest. Ah, hi ha una cosa que ens hem deixat, no? Hem començat aquí. Doncs hem començat aquí. Fora. Ara m'agradaria, vale, si marxen, que facin així és, toquin això, i això ho facin com una resistència, i ens anem cap avall. És una bona vela aquesta, no? Envolvent. El Few Value Gap ha funcionat a la perfecció, eh? Uf. No vull entrar encara. No vull entrar encara, però aquí hi ha hagut força. Aquí ens ha funcionat molt bé. Tant això, que aquest el podríem posar aquí. I mira, de fet, quadra molt aquí, no? I ara vull veure que això, ja si ens en ve cap aquí, ens fa un testeig per aquí, i entraríem. O sigui, jo entraria aquí ara, a la baixa. Estic mirant la de 1 per filar fort, o sigui, el meu punt seria aquest d'aquí. De fet, aquí ja. Per què? Perquè ja ha trencat això, veus? Ha vingut a agafar això, que això és l'interessant. D'aquí on en podem anar? Aquí estaria força bé. Sí. No tenim res, és que no tenim res més per aquí sota, ens anem bastant lluny, no? Fins aquí, bueno, vaja, podríem posar una línia aquí, allà. Podríem posar una línia just aquí on estan ara. Veieu? Ja tancarem. La perdem.
Com us he dit, aniré molt més agressiu. Ja anem amb 10 contractes. És el que vull. I de fet, això ho posaríem aquí. I si tornen a tocar aquí, tornarem a entrar amb més contractes. Vinga, una miqueta més. Tornarem a entrar aquí, Vinga, un altre més. Apa. I això no cal perquè avui hauríem de fer, com a molt, 4.500. Seria un trade molt agressiu, però és que, com que anem forts, anem amb 20 ja contractes. Ens dona molt marge. I ara això està actuant com a resistència. O sigui, si teníem aquest punt que era suport, resistència, ara tenim aquest punt que ens està actuant com a resistència. I a part tenim aquí que ha fet un testeig, no? Prou interessant. S'ha emprat bastant aquí, ja estic entrant més. Aquí tornaré a entrar més. Per què? Perquè estan agafant molta força d'aquí. I ara aquí ja només necessito això. Fins aquí jo necessito. Estaria bé tenir aquest... I hauríem acabat la sessió d'avui. Ara, el que margin una miqueta, si baixen d'aquí, d'aquesta zona d'aquí, posarem el nostre stop aquí, evidentment. O sigui, posaríem el stop aquí. Estem anant amb 40 contractes, Ja el tenim aquí. Vinga, 1.000. Va, apreteu, va. Vinga, va. Vull que se'n vagin aquí. Estem amb 600. Vull que marxin fins almenys això, tot i que això està sent suport. Però si ho trenquen se'n van cap avall, segur. Ja tenim 900, 800. Va. Aviam si ho poden trencar. 100, 1.000. L'estem aguantant, però estan aguantant molt també aquesta zona. Però bueno. Veurem. Aviam si tiben fort cap avall. Va. Aviam. 1.300, 1.500. Vinga, va. Tireu cap avall. Que només heu de fer això i prou. Sembla que tenen ganes. 1.500, 1.600. Va, 1.700, 1.800. I he anat baixant a l'stop loss, no cal que perdem tanta pasta. Tenim marge, estem a 1.200, 1.100. Jo crec que encara poden baixar-lo. Estaria bé que fessin una apretada cap avall, però ens poden disparar cap amunt, evidentment. Va, ara sí, ara m'agrada això. 2.000, 2.100. Vinga, va. Va, que ja ho tenim, ara agafem aquesta zona d'aquí i apreteu cap avall. Va, apreteu.
Hem assegurat ni que sigui els 1.500, que és aquesta zona d'aquí. Va, una embranzida. Necessitem aquesta embranzida cap aquí. Tireu cap a baix. Veiem si puc acabar la sessió ràpid avui. Va, que estaria molt bé acabar-la aquí. 4.000, va, tireu cap avall. No vull. Vinga, va, tireu. Més. Vinga, més. Va, que ja ho tens. Va, ara, va, foteu-li gas. Més gas. Va, que tinc 2.000. En vull més. Va, 2.500, va. 2.500, vinga, dona'm 2.500. Va, dona'm els 4.000. Va, 3.000, perfecte, va. Dona'm 3.000. Sí, senyor. Bueno, doncs ja ho heu vist, no? O sigui, tenim 3.100 en qüestió de res. Scalping pur i dur. Hem anat molt agressius. Al final tenim compte de 150.000 dòlars. Ara ja tenim 153.000. Hem fet 2 trades, un no tan conservador, intentant fer que se'n vagi cap a tancar el Fair Value Gap. Fair Value Gap, perdoneu pel meu anglès. I què hem de fer, no? O sigui, al final hem de fer... Vull tancar la fase 1 ràpid d'aquest compte de 150. Haig de fer 9.000 d'objectiu. Ja hem fet 3.100. No cal arribar als 4.500, com és el meu objectiu ràpid. Tot i mireu, perquè he anat baixant l'stop, però ara ja estaríem amb 4.000. Ja... La importància, torno a dir-ho, no? O sigui, és que mireu, la importància d'això. Què és això? Doncs el que us estic dient contínuament. La importància de les zones dinàmiques. A mi les zones dinàmiques és el que em dona més valor al meu trading. A la que se'n van aquí, imagineu que haguéssim entrat a aquesta resistència. Fum! Amb lo forts que hem anat. Mare meva. I això poden baixar, jo crec que... Aviam fins on poden baixar. Nosaltres teníem... Al pre-market hem posat... Mira, van forts, a la baixa. Hem posat que hi ha... Ai, perdoneu. Hem posat aquesta zona, no? La pròxima zona és aquesta d'aquí. I aquesta zona d'aquí ve d'aquí. Però estan en punts importants. Veieu, això ja podem treure. Ara el pròxim seria aquesta d'aquí. Podríem posar... Vale, va. Podem posar que aquesta zona és interessant. D'aquí a aquí. És una menor. Menor. Us vaig ensenyar un grup, us vaig ensenyar un vídeo d'anàlisi, no? Com analitzo jo. Per què no l'he posat? Perquè aquesta sí que està molt apretada d'aquí, no? Aquesta és que han trencat aquest mínim, per tant això m'agrada. I aquesta que estic posant aquí ara mateix, que és aquesta d'aquí, perdoneu pel mareig, bueno, està bé. Està ben marcada també, sí. Pot estar ben marcada. No? Però ja ho tenim. Vale. Doncs hem tret 2 trades super ràpids, una mitjana de 3 minuts, hem sigut una miqueta més, amb 50 contractes i 18 vegades que hem clicat per comprar i vendre. 18 trades. Perfecte.
Hem anat, els dos primers hem anat en long i després hem anat en short. Com que hem de fer un promig de 9.000 euros i no els podem fer de cop d'un dia ni en 2 dies, s'han de fer com a mínim, sí, com a mínim en 3 dies. Per tant, la idea serà avui 3.100, ja no operaré més, ja no em cal, és que no em cal. I així faig un vídeo per fi, algo curt, no?, d'operativa. I, I demà intentarem fer 3.000 3.000 més i demà passat 3.000 més. I a sobre, com que ja estarà actualitzat l'Express, ja podrem posar-lo, veieu, aquí ja està actualitzat, tindria aquí 4.100, no? Doncs ara aquí ja podríem operar per l'Express per guanyar alguna cosa. Podríem mirar-ho. Bueno, anem a provar. Anem a fer follow. Copy trade. Account. Aquesta és follow. I l'altra és... Vale. Change. Ok. Vale. Ja tenim ara que amb la d'Express tenim... és líder. I a 150 és follower. És a dir, ara nosaltres tenim que podem... Tot el que fem en aquesta, que és l'Express, que és la nostra, és la compta fondejada que tenim real i és amb la que guanyem diners. Si fem un trade aquí, es copien a l'altre. Per tant, anem a veure ja què podem fer. Han testejat aquí una nova resistència. Pot ser que continuï tirant cap avall. Aviam. Portem 22 minuts, aviam si podem fer un altre trade aquí i ens serveix per ensenyar com ara fem copy trade amb les dos comptes, no? No vull entrar aquí encara. El que sí que faré és posar la línia aquesta que m'ha agradat. Mireu, posarem aquesta línia. Posarem una línia aquí i l'altra aquí. Perquè sapiguem quins són els pròxims punts, no? Ja veiem què estan fent aquí. Vale, estem veient que aquí estan agafant suport. Si és un suport de moment, estan reaccionant aquí just. Aquí han fet resistència, però també poden fer que es quedin entre aquí, que es quedin en rang. Ui, que tenia el cafè aquí. Vale, ara he entrat amb aquesta, aviam què tal, m'aniria a buscar això d'aquí. Si entren aquí, Estic mirant aquí. Si toquen aquí i no pugen més, li entraria amb 5 més. Que ja podem dir que han tocat, Però com que ara anem amb la d'Express, que és la nostra compta fondejada real, que guanyem diners, anem a veure, aviam què fem. Target podria ser aquest d'aquí. Nou mínim, Nou mínim ens aniríem aquí i a força a la baixa. Estan creant un nou mínim.
Ara no vull anar tan agressiu perquè al final anem amb la d'Express, que també ens està sumant amb l'altra. Si aquí ens surt almenys negatiu aquest, és perquè compten la comissió. Nou mínim aquest està molt bé perquè estan, tot i que això està sent com a punt de suport, és que per mi tenen ganes de trencar-lo. I m'agrada molt aquí que hi ha aquesta zona d'aquí. Està entrant pressió a la baixa. És que no han anat ni a testejar VWAP avui. I ara que ho dic, ara hi aniran, saps? Hi ha molta pressió a la baixa. Continuen baixant. Això és un punt de resistència. Vinga, va. Suma cap avall. Vinga, apreta cap avall. Ja tenim 200, 200 i pico. Vinga, 250. 160. I el tancarem aquí. Perquè això ja ens suma 200 i pico ja ens suma per un nou dia. Per tant, ja hem sumat un nou dia de day trading per tornar a fer la retirada. Ens ha fet líder, doncs ara si ens anem a la compta following, doncs teníem 3.000 i pico, doncs ja tenim 3.300. És perfecte això. Una cosa nova que sabeu de Top Step, que està de puta mare, la veritat. Ens ha tocat aquí, hi ha pressió a la baixa, jo crec que poden baixar aquí tranquil·lament, sí. Ara m'agradaria veure que fessin, per exemple, trenquin, toquin aquí, això sigui resistència, i se'n vagin a buscar aquí. Això seria lo maco del price action. El que seria maco de veure i que facin. Sí? En vez de veure la de 5, que 5 és més... Podem veure-ho amb la de 1, Però tenim... Està entrant aquí molta pressió a la baixa. Molta pressió a la baixa. Pues nada, mucha presión a la baja. Pues podem dir dia rodó, perquè al final hem fet 3.000 en una i 241 amb l'altra, que ja ens suma de nou, més balanç per al pròxim payout. I mireu la força que hi ha d'anar. Uf, és que hi ha molta força. Mare meva. Quanta força que tenim per aquí. És increïble. Sí, ens anem directament aquí. Quina pena de no haver-ho aguantat, Ara no entraré perquè estem aquí al mig, o sigui, ara d'aquí poden fer una pujada. Possible lloc que podria entrar de nou seria aquí, però no aquí. Que baixaran aquí, molt probablement. Però bueno, ja ho heu vist. O sigui, tenim per una banda que amb la compta de
d'Express, que és la compta fondejada real que tenim, que hem de fer com a mínim més 200 perquè ens compti, que ens compti com a day trade positiu, perquè ens resti per tornar a cobrar, doncs hem fet més 200, un sol trade. Un sol trade de quants contractes? De 5. D'un lot de 5 contractes. Direcció short, de quasi 4 minuts. I què tenim? Doncs aquí, i aquí vam fer, mira, aquí ho apunto, ho anoto, posarem payout 2000. Safe. Perfecte. I ja està, tenim això. Veieu, en total aquesta compte tenim 4.000 i pico de balanç, però com que ja hem tret 2.000, ara queden en 2.300 sumant lo d'avui. I la compte de 150 és el primer dia i hem sumat 3.381. Què més volem? Res, jo ja no forçaré res. És dia de festa, de fet aquí a Catalunya és festa avui, és dilluns de Pasqua, és festa. També s'ha de dir que s'ha mort el papa avui, casualment, no ens en fotrem, no, només fa, no podem dir. Mireu, aquí interessant, i és potencial, aquí estan creant un fair value gap, com el veiem? Doncs perquè tenim 3 veles consecutives negatives, no? I veieu aquesta línia d'aquí que està que han acabat? Doncs per mi d'aquí a aquí seria un fair value gap. Vale? I així enteneu què és. Quina ràbia el trade, Perquè mireu la pressió que hi ha i ara ja haguéssim tocat aquí. Ara què passarà aquí? Doncs que rebotaran cap amunt. Aquí hi haurà un suport. Quina pena, perquè haguéssim fet 1.000, Quina llàstima de no haver-lo aguantat. Però bueno, com que estava aquí, hem volgut assegurar els 200, està bé. Així que, res, deixarem un vídeo curtet de 33 minuts. Espero que us hagi agradat l'escalping. Ha sigut molt maco, jo crec. I hem fet tant scalping amb la compta de 150, que estem en fase 1 i hem anat molt agressius amb 50 contractes, i hem fet 3.100 en amb un trade, 3.000 en un trade, havíem fet 200 o alguna així amb un altre. I després hem fet també fins i tot el seguiment, no? D'una compta amb l'altra i un copy trade. Per tant, està bé, és dilluns, continuem. FuturesCat, si teniu preguntes, comentaris interessants, doncs comentari del Raül, per exemple, em va agradar molt, que va fer un comentari de que si podia fer un vídeo d'anàlisi com marcava les meves zones. Doncs encantat de la vida, feu-me preguntes i jo a mesura que vagi podent doncs us aniré fent aquests vídeos que vulgueu, com si em dieu Carles, analitza, em dic Carles, analitza, si us plau, en vez del Nasdaq, doncs analitza'm l'or. Vale, doncs m'aniria aquí i faríem gold, que tindríem l'or aquí, no? Que està en màxims històrics, doncs us el puc analitzar. O alguna Forex, jo què sé, USD, Euro USD, doncs també us el puc analitzar. Qualsevol cosa que em digueu, com si un Tesla o el que sigui. Però em vull centrar en això, ¿vale? De moment estem en futurs, per tant anirem fent, però és una manera de dir-vos que, bueno, doncs que podríem fer alguna cosa interessant, no? També. I res, dit això, us deixo aquí. Ja no us marejo més. Vídeo bastant curt, en comparació als altres, per tant, hi ha molta pressió a la baixa, molta pressió, però no faré res més.
Apa, que vagi bé. Ciao. Adeu.